Bon dia, benvinguts a aquest acte de Sant Jordi amb el lliurament de premis. Em diuen que aquest any hi ha hagut una participació molt més alta i us celebro i us felicito a tots els que heu participat en totes les categories d'aquests premis. Volia aprofitar per dir-vos una cosa. Aquest acte es fem un cop l'any, però el que vosaltres aporteu ho feu durant tot l'any. I una de les coses que a mi m'agradaria més trobar a la nostra universitat és un programa de cultura ben diferenciat, amb activitats molt clares, que no es confonguin amb el conjunt de les altres activitats acadèmiques que es fan a la universitat. I no perquè no sigui acadèmica la cultura, ben al contrari. Aquesta diferenciació i aquesta, diguem, capacitat que podríem tenir com a universitat de desenvolupar totes les activitats relacionades amb la cultura general, em sembla que són la clau per tenir una universitat encara millor. La meva alquímia, si ho voleu dir així, seria com més separada la cultura de la ciència, més capacitat d'abraçar-la i més capacitat de fer una gran universitat, que és el que tots els que som aquí volem. Felicitats als que heu tingut un premi i felicitats a tots els que heu participat i moltes gràcies a tots els que organitzeu aquestes activitats durant tot l'any. UPF, UPF. Vinga, llestos? Va. Anem-hi. Ja. Hasta aquí el acto de entrega de los premios Sant Jordi 2020. Els pals no premiats han intervenit bé. Us hi esperem. Aquesta vegada en viu i en directe. En una normalitat que no sea nueva. Que sigui la de sempre. La que ens agrada. La que volem. Una abraçada virtual a tothom. Companys i companyes. Amics i amigues. Aquí ens teniu. Ni en viu. Ni en directe. No! No ha pogut ser. El bitxo. Maleït bitxo. Nosaltres volíem. Frisàvem. Ens delíem. Anhelàvem. I esperàvem poder aquest any presentar els premis en viu i en directe. Sí, per abraçar-nos. I per besar-nos. Volíem molts petons. Però què voleu? El bitxo. Maleït bitxo. Se'ns resisteix. No dona treva. Mira, li tinc una ràbia. Li tinc una tírria. Una mania. Que ni que sigui per fotre'l. Nosaltres, 13, som 13. Aquí ens teniu. Per presentar. I per fer entrega. Dels Premis Sant Jordi 2021. A distància. Lluny de vosaltres. Sí, quin remei. El bitxo. Maleït bitxo. Però que no sigui dit. Persistirem. I el vencerem. El bitxo. Maleït bitxo. De manera que som-hi. No ho demorem més. Ah, això sí. Abans que res, moltes gràcies a tots els que hi heu participat. Perquè sense vosaltres no seríem aquí. Ni amb bitxo. Ni sense bitxo. Maleït bitxo. Per tant, gràcies. Sou uns cracs. Tots us els mereixeu, els premis. Però tots no pot ser. No pot ser tots. De manera que... au, vinga! Endavant! Primera categoria, concurs de cartells. Amb el tema La Universitat i Sant Jordi. El primer premi és per Sant Jordi Sempre Arriba, de Lucía Zin Marco, d'Humanitats. I l'accèssit és per Los Dragones Son Solo Papel, d'Enrique Paul Barrios Herzog, de Llengües Aplicades. Concurs literari. Apartat poesia. En aquest premi... no. En aquest apartat el premi és per H.H.H.H. d'Oriol Buscarriu, de Medicina. I l'accèssit és per Dins la fosca tot d'una, de Laia Pérez Moner, estudiant de doble grau en Dret i Economia. Concurs literari. Apartat narració breu. Primer premi, Ànimes confinades, de l'Hisenda Guarro Picard, estudiant del programa Sènior.
I en aquest apartat tenim dos accèssits. El primer és pel carrusel, de Joana Vicuna Traçat, estudiant del màster universitari en Salut Pública. I el segon accèssit és per... Eris i Damocles, de Pablo Manuel Ruiz Fernández, d'Economia. Concurs literari, apartat text teatral i guió. Malauradament, en aquest apartat, tots dos premis han quedat deserts. Però no ens desanimem, que encara queden molts premis per repartir. Última modalitat del concurs literari, assaig i prosa de no ficció. Primer premi, Frente al mar de las cinco tierras, d'Adrián Ruiz Fernández, d'Humanitats. I l'accèssit va per... Sobre lo virtual, las redes sociales y los memes, d'Aleix Rodríguez Gràcia, també d'Humanitats. Passem ara de la lletra a la imatge. És a dir, el concurs de fotografia. Pel que fa a aquest concurs, tenim primer l'apartat de fotografia individual. Els premiats són... Primer premi per Overcaring, de Nicolás Ortiz Vaquerizas, doctorant en biomedicina. Accèssit Burbujas Buceadores, de Leire Monreal Arellano, d'Enginyeria en Informàtica. I pel que fa a l'apartat de sèrie fotogràfica... I pel que fa a l'apartat de sèrie fotogràfica... Tenim que, entre els treballs aportats amb no més de 6 fotografies per sèrie, els guanyadors són... Primer premi, XLZ, de Xenia Liu Zhou, de Comunicació Audiovisual. I l'accèssit va per... La vella normalitat, de Paloma Berkovich Melamed, de Comunicació Audiovisual. Continuem. Concurs de blogs, xarxes socials i pàgines web personals. On s'ha valorat preferentment l'originalitat i la presentació. El primer premi és per La puta realitat, de Dana Miranda Peña, de Publicitat i Relacions Públiques. I l'accèssit és pel blog estudiantil Revista l'Universitari, de Pol Villaverde Cortadellas, estudiant de Filosofia Política i Economia. Concurs d'audiovisuals. I el primer premi en el concurs d'audiovisuals és per El relato de las lágrimas, d'Andrea Walsh Capdevila i Álvaro Madero Rodríguez. Tots dos estudiants d'Humanitats. I l'accèssit és per Esclava de la música, de Marc Suí i Saurina, de Periodisme. Concurs de composició musical. Primer premi. Calles de Barna, d'Eloi Roman Hernández, de Comunicació Audiovisual. L'accèssit és per Alabo esta vida, de Laura Fernández Teva, d'Humanitats. Concurs d'il·lustració i còmic. Primer premi, adaptació al còmic De la caja del diablo, Letra de los planetas, d'Irene Alcalá Saiz, d'Humanitats. I l'accèssit és per L'absència, Buff i Màscara, de Diego José Morán Domínguez, de Dret. Ara sí, tenim el concurs al millor reportatge periodístic. El primer premi ha quedat desert. Però l'accèssit és per Crònica d'un mes sense teatre, de Georgina Duran Oliu, de Periodisme. I per acabar, l'últim concurs, el de divulgació científica. El primer premi és per El antídoto de la normalidad, de Lourdes González Bermúdez, professora del Departament de Ciències Experimentals i de la Salut. I l'accèssit va per... A la recerca de biomarcadors sistèmics pel diagnòstic preclínic de la demència. De Marta Viernés Martínez, estudiant del màster en Salut Pública. I fins aquí l'acte del lliurament dels Premis Sant Jordi 2021. Que vol dir que ja està. Que ja ho hem fet. I qui dia passa, any empeny, tu. I que l'any que ve... L'any que ve ja ho veurem. Sí, ja ho veurem.
No fos cas que ens haguem de tornar a passar les paraules altre cop. Només ens queda dir-vos que podreu accedir a totes les obres guanyadores a partir d'aquesta mateixa tarda. I els premiats, que rebreu els premis via mail a la vostra adreça UPF. De manera que felicitats als premiats. I una abraçada ben forta a tothom. Premiats i no premiats. Això. Una abraçada... a tots.